Hola Cubixeros, què tal? Com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja heu vist en el títol i en la miniatura, us porto un patró molt divertit d'aquest cub, el 5x5, i doncs bé, per fer aquest patró l'únic que necessiteu és un 5x5 i us he de dir que és super fàcil de fer, és gairebé sense algoritmes, bueno, és que no hi ha ni algoritmes. I doncs bé, abans de començar volia dir-vos que m'he fet un canal de Twitch, que us el deixaré per la descripció, i doncs allà faré directes, ja que els que feia a YouTube, doncs alguns, des de fa poc, els últims que he fet, doncs se m'anava tallant, no sé per què, i doncs he decidit que ho faré a partir d'ara a Twitch. Intentaré fer doncs un directe a la setmana, igual que pujo vídeo, però no serà tan constant com els vídeos, suposo, però bueno, intentaré fer el que pugui. I doncs bé, abans de començar agrairia que us subscrivíssiu i que compartiu aquest vídeo, i doncs ara sí, comencem! Vale, doncs per fer el patró, que serà doncs una cara així, no serà ni somrient ni trista, doncs només necessiteu el 5x5 i no fa falta ni que us sapigueu notació, perquè jo us diré, baixeu la del mig a la dreta o la del mig a l'esquerra i ja està. Doncs aquesta de l'exterior ja és el mateix. I doncs bé, el primer que necessitem és posar-nos en una cara, qualsevol, i hem de baixar la columna del mig a la dreta, baixem aquesta, i ara baixem la del mig a l'esquerra, que se'ns quedi així. Ara hem de girar a la dreta la columna aquesta, així, i tornem a pujar les dues que hem baixat abans, fent així i així. I com veieu aquí ja tenim els ulls, però passa que la resta no, i l'únic que hem de fer és recuperar aquesta, i ja tenim els ulls de totes les caretes. I ara passem a fer la boca, que l'únic que hem de fer és baixar tota la columna, o sigui, tota la columna del mig, així, que se'ns quedi així. Girem a la dreta la columna, doncs, no sabria com dir-ho, aquesta d'aquí al mig, la de baix d'aquestes dues, o sigui, entremig d'aquestes dues, vull dir, girem a la dreta, hem de fer com abans, bàsicament. I ara ho tornem a pujar, com veieu aquí ja se'ns fa, passa que aquí encara no, i l'únic que s'ha de fer és recuperem, i ja tindríem fet el patró de la careta. I doncs bé, ara per tornar a la posició inicial hem de fer el següent. Comencem amb la boca. Fem com abans, girem a la dreta, baixem la columna de dalt, tota la columna, girem a l'esquerra aquesta capa, i com veieu ja se'ns ha quedat tot bé, i doncs ho tornem a pujar, com si no hagués passat res. I ara tornem a fer el mateix que hem fet amb la careta, però amb els ulls. Girem aquestes d'aquí, girem els ulls cap a la dreta, baixem les dues columnes, la de la dreta i la de l'esquerra, tornem a recuperar la cara, i ara ja sí que recuperant aquests dos ja tindríem un altre cop a la posició inicial al cub. I doncs bé, com heu vist, és un patró molt ràpid, es pot fer en segons, és super fàcil, i a part que és molt divertit i queda molt bé. Mireu, jo ja el tinc fet, i com veieu queda molt bé. Aquí ho tenim en verd blanc, en taronja blanc, verd taronja, groc blau. He de dir que en groc blau queda superbé, i després aquí en vermell blau, i doncs aquests són. I doncs bé, espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu un like, subscriviu-vos, a la descripció us deixo el meu canal de Twitch, i doncs bueno, adeu!